Anem a parlar d'economia a Riba-roja de Túria i contar-vos que, lògicament, a diferència d'altres llocs, nosaltres no tenim cap especial, és a dir, tenim la crisi econòmica i tenim l'atur com a primers problemes que, com a conseqüència d'això, es provoquen una exclusió social prou important, al igual que en tot el país. Nosaltres, des d'Esquerra Unida, apostem per un model d'economia que substituís la competència per la cooperació i substituís el lucre continu, que sempre és el que diu el sistema capitalista, per una economia cap al bé comú. És a dir, que l'objectiu seria fer economia però per a comptar en l'interès de tota la gent. Nosaltres per això proposem en primer lloc crear un Consell Econòmic i Social que logre una major participació de la ciutadania en els temes que són importantíssims per a tots, com per exemple els pressupostos participatius. Eixa seria la primera tasca, però també hi hauria que fer dues planificacions importants i per tant hi hauria que fer dos plans urgents. Un per a treballar contra l'atur i un altre per a treballar contra l'exclusió social. Aquests dos plans són d'urgència, figuren al nostre programa i són importantíssims per a aconseguir modificar i revertir la situació actual. És important que l'economia i el comerç siga el més just possible, el més de proximitat possible i, per tant, d'aquesta forma aconseguirem millorar les coses.